L'entrevista i el personatge. I avui tenim amb nosaltres una companya de feina, encara que no sigui una cantant d'havaneres, però sí que és una seguidora constant de tots els grups d'havaneres que hi ha en el Maresme i part del territori també de Catalunya. No solament del Maresme, sinó que a Barcelona també molt, i al Vallès també la veiem alguna vegada. La Maria José, com diu el Ramon, altrament coneguda per l'Antolín. Maria José Antolín, sí, eh? Sí. Que és una seguidora de les havaneres i una reportera gràfica de tot el tema de les havaneres. La tenim a la Maria José ja? Sí? Sí, hola. Ei, ara et veig, Maria José. Bon dia, Maria José. Com estem? Bon dia. Pastor Ramon, soc Maria José Bultó. Ja ho sé, ja. L'Antolín és el que me coneix al món de l'havanera i de referències li queda de lluny, però que no s'ha enterat de qui sóc jo. Sí, sí, però en el blog que tens, com te dius? En el blog. M.José Bultó Antolín. Ah, veus com hi és l'Antolín també. I el Facebook M.José Bultó Antolín. A tot arreu. Bé, companys... Hola, Ramon Reverter. Hola, què tal? Benvinguda. Hola, Reverter, com estàs? A l'escola de primària meva, a Badalona, a l'escola Escalada, em deien Soto Quinto, i llavors em deien Reverter, perquè hi havia quatre germans que es deien Soto, que vivien a la ria Sant Joan de Badalona. A mi soc la Bultó. Al col·le tothom, després de tants anys, soc la Bultó. Hola, Bultó. Allà era Bultó i segueixo sent Bultó. I Bultó, tu també ets badalonina, no? No. No, tu... Va, jo soc de Reus. No li veus a la cara, que és de Reus. Home, se'ls hi nota de seguida els que són d'allà baix, jo pensava els de Reus. Que eres badalonina. No. No seràs de Tarragona. Maria José, ens alegra molt de tenir-te aquí, sí. Per fi. Ja he vist que les noves tecnologies també s'hi pot arribar, no? Veig, després de tot el que vam estar fent ahir... Cable por aquí, cable por allà. Bé, vinga, la teva tasca en quant a les havaneres, els que som una mica bregats amb el tema i que cantem havaneres i tot això, t'hem vist moltes vegades allà a peu d'escenari amb les teves càmeres, amb una posada, amb un trípode fixada i amb una altra que vas fent fotos perseguint-se per tot arreu, agafant aquella millor foto. Què ens pots dir tu del tema d'això, d'aquest seguiment? Com tu fas això? Perquè com te vas enterant de les cantades havaneres? Perquè no t'ho anem dient, eh? No t'anem avisant d'on te cantem. No, la feina que no veieu és la que més feina dona, que és buscar a tots els grups, que per sort n'hi han bastants que tenen una web on posen les cantades. Llavors, en aquell moment, el que faig és passar-ho a l'agenda i quan arriba el moment buscar el programa de festa major i comprovar l'hora exacta, el lloc exacte, si és una sopar, si és una sardinada, perquè sigui ho puguin saber els seguidors. O sigui que... Els que no, quan publiqueu, llavors corrent, tinc que anar, agafar, posar i incrementar-ho dintre d'aquesta relació. Aquesta és la tasca principal, bàsica, que jo em dedico, perquè hi ha molta gent que des de l'escenari no coneixeu i que els agraden les havaneres, que no sabien ni qui hi havia ni tants grups com jo fa 15 anys, i que no saben com buscar-ho. I gràcies a tindre aquesta relació poden saber quin grup canta, on canta i quan canta i el que és. Principalment en el blog, et refereixes, no? En el blog que portes. El blog i el Facebook. El Facebook està la relació penjada sempre fixa. Ja. I el blog només hi ha la relació per la gent que no té Facebook. Accés a Facebook. Exacte, si no té Facebook no pot veure. Llavors, si algú em diu, és que jo no... Doncs m'adona el correu i jo passo també un correu electrònic amb aquesta relació de cantades. Des de quan fa que... També es publica que... l'associació i també es publica l'associació Amics de les Havaneres. Quan, i també quan fa, que la Maria José? Al comuni... Quan fa que ho fas, això? Doncs pues mira, d'aquesta manera tan... Sistemàtica. Tan diríem... No, de xarxa social des del 2013. Però abans anava amb la meva agenda i a les persones que estaven a la cantada els hi apuntava amb un paperet les que jo ja tenia comprovades. Amb la qual fa molt temps. Déu-n'hi-do. Però fa molt temps vols dir abans del 13 ja ho feies. Sí, clar.
Però, a veure, a xarxes socials que ho faci és des del 2013. I llavors vaig conèixer que hi havia una possibilitat, vaig conèixer una pàgina que es podia publicar tot i això era molt més ampli. I a partir d'aquí, després només aquest grup sí o aquest grup no, i vaig dir, doncs continuo amb el meu nom, però això va amb el meu nom. Perquè de totes maneres... De totes maneres, Maria José, jo, que el blog sí que l'he seguit alguna vegada, tampoc és que hi entri constantment, però ho anem seguint una mica, veig que també hi vas posant, i en el Facebook també, cantades que no són d'aquí de Barcelona només, sinó que tens les de Girona, tens les de Tarragona, tens les de Lleida, separades amb les seves parts, no?, també, i relacionades, i a més, aprofito per dir-te que suposo que contrastes totes les actuacions que hi han precisament amb aquesta tasca de recerca que fas. Totes. Perquè si jo entro en un blog, en una web d'un grup i té pues, que va en qualsevol lloc, pues, llavors també hi ha persones, per exemple, hi ha una parella que segueixen des de que coneixen que tinc aquest blog, que també estan o a vegades a Girona, o algú que està de vacances, o algú que ho passa i ho comenta perquè està en un altre lloc. Llavors, doncs, totes les cantades que hi han estan comprovades i fins que no surt el programa no les poso. Però això és una tasca molt feixuga, eh? Sí, quan tothom fa vacances jo estic a casa a l'ordinador i no tinc planxa. O sigui que no para, perquè durant això és és una feinada diària. Clar, perquè si tots els ajuntaments tinguessin el programa, pues entres, pom pom, ja està, metòdico, pim pam, pim pam. Però entres, no ho trobes. Te'n vas al programa de Festa Major, no surt. I cada dia vas entrant els que no trobes fins que els trobes. Jo també t'haig de dir que fa... És un treball administratiu, és molt fàcil. Ja. Jo fa molts anys, fa uns 25 o 30 anys, quan vaig entrar també en el món de les habaneres, també vaig intentar fer una cosa semblant a el que tu fas, però amb més tranquil·litat. Jo la vaig fer creant una pàgina web d'habaneres, que era habaneres.org, en el que intentava precisament amb comunicació amb els grups d'habaneres que hi havia, que m'enviessin les cantades que tenia. No, i va arribar a funcionar, va arribar a funcionar. Sí, va arribar a funcionar, que passa per poc temps. Per poc temps, sí, eh? Et puc dir una cosa, que hi ha grups que els grups, vosaltres, que sou grup, a la millor us diuen tal dia, a tal lloc, i més o menys l'hora. I a partir d'aquí, fins que no et donen les coordinades, a tu t'és igual, tens aquesta cantada. Sí. Però tinc que comprovar-ho. Per tant, moltes vegades, pues, quan jo ho publico, us entereu exactament d'on és. Exacte, sí. Sí, és veritat això, eh? És veritat, eh? I tu saps que recentment ens ha passat això. Ens ha passat alguna vegada. Sí, si trobo que alguna cosa no coincideix... Per exemple, la cantada que vam fer al carrer Espronceda, Em vaig enterar que era el carrer Espronceda perquè una persona de la Junta de l'Espronceda és també usuari del casal d'avis d'aquí de Calella. I un dia me'l trobo pel carrer i em diu, hòstia, saps que vienes a cantar a mi pueblo? Dic, a tu pueblo? Diu, no sé. Diu, sí, a Pueblo Nuevo, allí a Calle Espronceda. Dic, hòstia, no, que jo sàpiga, no? Doncs sí. Al cap de 15 dies anàvem a cantar allà. Jo sabia que teníem aquell dia, sabia el dia i l'hora, però no sabia on. I me'n vaig entrar per això. Sí. Llavors, a veure, jo verdaderament ho faig perquè és que les persones que com jo segueixen les habaneres sàpiguen on hi ha habaneres i això és... Pues, la meva base de fer aquesta feina és això. El que passa que, clar, després pues, fas fotos i les fotos ja també són com obligades i els vídeos, perquè hi ha molta gent que no està a Barcelona o que no es pot desplaçar perquè puguin gaudir de la cantada. Però, aquesta és una segona vessant molt important. Sí. A part de la divulgació que fas, que ets una referència en el món de l'habanera, pels grups i pels aficionats, és després els reportatges que fas a moltes de les cantades. Amb molta qualitat, cal dir-ho, eh? Oh, moltes gràcies. A veure, amb els vídeos tinc la informació feta de totes les cantades fins a dia d'avui. El problema és que, com heu dit, la relació porta molta feina i des del maig
que estic pendent de fer els muntatges de les fotografies, però bueno, serà a l'hivern recordar aquelles cantades, ja està. I tot el magatzem que tens de perquè l'altre dia em comentaves que havies fet una mica de neteja i havies eliminat clar, coses, no? I això no et sap greu, eliminar coses, encara que siguin molt antigues? No, un moment. El que he intentat, a veure, vídeos en tinc des del 2017. Ah. Vale? Val. D'abans són d'una qualitat que millor no mirar, perquè, bueno, des del 2017 diríem que estan mitjanament bé. Mm-hmm. Llavors, clar, hi ha grups que, per exemple, van a molts llocs i repeteixen les mateixes cançons. Sí. El que he intentat, el que passa que començant pel final, és que cada grup tingui la cançó, una cançó, un vídeo d'una cançó. Si és molt diferent, si és una molt fosca, doncs la que està clara. Clar, evidentment, a vegades tindria que tindre les d'unes cantades concretes, però això encara ho estic per determinar, a veure com ho faig, perquè de moment no sé com fer-ho per la capacitat, perquè em fa de manera que després quan vosaltres o qualsevol emissora de ràdio recorda aquesta cançó i aquest grup, doncs a mi m'agrada poder recordar aquesta cantada. Sí, perquè vas i poses el vídeo, precisament. Sí, clar. Sí, sí. Ho fas molt bé perquè nosaltres, precisament, de les cançons que posem en la part del contratemps, que les posa el Ramon, que és el meu company i és el que porta el tema del contratemps, moltes vegades veig en el Facebook cançó recordada pel Lluís i el Ramon en tal el programa tal i qual, i ens poses el vídeo i ens agrada molt, perquè ens agrada perquè moltíssim això. Amb les quatre emissores que estan en aquest moment funcionant. Mm-hmm. Molt doncs, bé. També perquè fas agraïments, perquè hi ha grups que actuen fora de Barcelona i que t'envien després les fotos o no sé si t'envien vídeos també. A veure, hi ha persones que van amb una cantada i ja llavors pues, me passen les fotos. Llavors dic, pues, gràcies a fulanito per aquesta imatge d'aquesta cantada, perquè el més important, la meva idea és que en algun lloc hi hagués tot el que es mou dintre el món de l'havanera. Mm-hmm. Què passa? Que si algú fa fotos amb alguna cantada, jo de seguida les comparteixo, perquè així pues, hi hagi tot el màxim possible de difusió del món de l'havanera dintre. Exacte. Molt bé. Jo recordo quan estava amb algun dels grups, doncs que a vegades per WhatsApp li enviava alguna de les fotos i ella de seguida donava les gràcies. Veus, jo no ho he fet mai. Ara ja no ho podré fer de les cantades no, que canto, tampoc. Però les que hi vagi te les seguiré enviant. Moltes vegades quan ens trobem amb alguna cantada em fot bronca, la Maria José. Ah, sí? Sí, em fot bronca perquè no l'informo. Clar. No l'informo. Amb tota la raó del món, oi, Maria José? Sí. Ah, però és que també he de dir que alguna vegada el programa de la Festa Major, on te cantem nosaltres, me l'ha enviat ella. I no me n'entero jo de res fins que no me l'envia ella i em diu, mira que canteu a tal lloc, que ho posa el cartell. Però per privat. Sí, clar, per privat. Jo quan hi ha algú que no veig, ho passo per privat. Saps, Maria José, això que dius que a vegades fins al dia abans o dos dies abans no sap la gent on es fa la cantada? I jo això ho he contrastat amb alguns serveis de premsa dels ajuntaments, no? De dir, escolta, o de persones que s'ocupen del tema, no? Això no és que la gent, si ho posem amb molta antelació, després no s'ho llegeix i no se'n recorda. Oh, però és que no posen ni el grup. No, últimament no posen el grup per si de cas. Exacte. Perquè jo m'he trobat un grup amb dos llocs, amb dos programes de Festa Major. Ah. Últimament el que he fet és el que hi ha el programa entre parèntesis perquè la gent no es descontroli i el real després. Igual que també et pots trobar amb la foto d'un altre grup amb el nom d'un altre grup. També, bueno, això també, però ja, això ja és opcional. Jo ja lo que quiero es mi informació, que la informació sigui. I també m'he trobat que en algun lloc, al anar a preguntar quin grup,
no sí. l'havien ni contractat. Ja. Quin és ese? Quin és aquest grup, que no sabem ni qui és? No. Malauradament ha arribat a aquest punt que quan... Maria José, el Ramon ja t'està tallant perquè ja hem de tancar el programa perquè ja no tenim més temps. Ens ha passat volant, ha estat un gran plaer compartir amb tu aquest espai. Des d'aquí t'agraïm molt la teva tasca. Abans que se'n vagi, recordar-li que també és la secretària de l'Associació Amics de les Havaneres de la Barceloneta i que en el proper programa tindrem també notícies sobre aquest acte que es veu celebrar el 2 de setembre, si no recordo malament, a les Fonts de Montjuïc. No era l'associació, les Fonts de Montjuïc no estan organitzades. No, ja, perdó, sí que m'he equivocat. Ets no, la trobada cara al mar. Sí. La trobada del passeig de Borbó. Les Fonts de Montjuïc les organitza la presidenta del Fons Montjuïc, que és la Isabel Valiente, i el José Vicente, que és part del grup Montjuïc. Sí. M'he equivocat, ara m'he equivocat. I fotut la pota jo, ara. Una forta abraçada i des d'aquí et rendem un homenatge... A la seguidora number one de les Havaneres. A la seguidora i a la promotora. I difusora. Un petó. T'agraïm la tasca, Maria José. Que tinguis un bon Nadal. Adéu a vosaltres. Moltes gràcies. Vinga, adéu. Adéu.